habrá referéndum. Y haré todo lo necesario para ello. Por tierra, mar y aire, nuestras Fuerzas Armadas y la Guardia Civil se encuentran donde haya que proteger los valores de la democracia y de la Constitución española. No hay urnas, no hay papeletas, no hay colegios asignados al elector. Tres o quatre dies abans de l'1 d'octubre, estava a Edimburg fent un cafè amb un contacte del govern espanyol. Em va dir que no hi hauria referèndum perquè no tenien urnes ni paperetes. Com es pot celebrar un referèndum sense els materials més bàsics? Puede ser. ¿Cómo han conseguido esconderlas durante tanto tiempo sin que nadie se entere, sin ningún periodista que tenga una filtración de alguna información sobre esto? Yo esa noche, por casualidades de la vida, estaba con el presidente Rajoy, porque se casaba un hijo de mi mujer, y estoy absolutamente convencido de que va a haber una consulta. Era algo inesperado, como algo que no me acababa de creer del todo. Y cuando las ves llegar, además estaban envueltas en una bolsa de plástico. Veía a la gente súper emocionada, con la ilusión de verla entrar y ya están aquí, ya podremos votar. És el dia més important de la meva carrera com a periodista. El dia més increïble que he vist com a periodista. Es diu que el periodisme és el primer esborrany de la història. Bé, doncs aquell va ser un dia en què vaig veure la història i no oblidaré mai. Esa noche le dije al presidente Rajoy, si se produce como yo creo que se va a producir la votación, lo peor que nos puede ocurrir es que intervengan las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Penses que les Terres de l'Ebre queden molt lluny de tot. Sempre penses que aquí les Terres de l'Ebre no passarà mai res. Com a poble, com a Ràpita, hem d'entendre encara el que ens va passar. A les 7 del matí això era una festa. S'estava repartint coc, mistela, la gent estava asseguda, bevent, esmorzant. Llavors va vindre un cop molt dur. A les 9 s'obren les portes del col·legi electoral. És al costat del Port Pesquer, el pavelló firal. S'hi concentren centenars de persones. En tota la població només s'obre un sol col·legi. Hi ha un càmera i una periodista. Me'n recordo que es van formar 3 o 4 cues immenses de gent. I dic, ostres, vaig a fer una foto des de dalt. I era impressionant. I estava gravant dalt de l'altillo, que hi ha aquí dins el pavelló, sí. Estava allí posada, i estava en alguna periodista més i tal. I de cop sentim sirenes i cotxes arribant. I en aquell moment és allò, és que t'agafa desprevingut, no saps com reaccionar. Allí m'adelanten 5-10 cotxes de la policia, de la Guàrdia Civil. 5 se'n van directe al pavelló, estava en companyia meua, i 5 se queden allí detrás. Jo me'n vaig anar al pavelló. I poses histèric i a cridar i surts corrent. Me cago en tot. Ara, grava els antiavalots, grava els, per l'amor de Somos mucha gente. Hay madres, hay niños. Miro.
ve un moment que la gent se posa a cridar histèrica perquè no pot entendre què està passant fora. I és molt fort perquè només te separa un vidre, no? El vidre del pavelló. I és com, ostres, hi ha gent que conec que estan fora, que estan sent atacats, i la gent cridant des de dins i pegant al vidre. Parava de sentir cops, bum, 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 des de fora. I em vaig girar i tinc com gravada a la retina la cara d'horror de la gent a través del vidre i sentir que movien les boques i no paraven de pegar cops i de plorar. Para, para, home, para, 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 no li digues res, no li digues res. No li digues res! No li digues res! Veus allí a 73 anys i que t'aixequen el braç per pegar-te un cop de porra és una mica... per no fer res, que jo no havia votat encara. O sigui que ho vaig trobar molt fora de lloc, molt fora de lloc. Vatros dins havíeu patit, però els de fora també, eh? Et van fer mal, a tu et van pegar? Jo tinc 8 punts aquí. Això és d'aquell dia? Això és d'aquell dia. Hòstia! Jo estava davant de tot. I va ser quan van començar a carregar. Van pegar 3 cops al cos i el quart ja va anar al cap. I ja em vaig notar que la sang sortia a borboll. Era impressionant. O sigui, me vaig assustar. I la gent allí mos agafàvem, mos protegíem uns als altres perquè la força que fèiem fos una. Quan pegaven a la gent, no pegaven de cintura cap avall. Pegaven a zones vitals com era el cap. Per això van obrir tants de caps. Me van pegar per baix la panxa. Me van clavar la porra a l'estómac. Estava en tensió. Però una vegada me van traure i vaig cruzar el carrer, me vas començar a pujar una taquicàrdia que mai en la vida he tingut. El cor me sortia del pit. Una taquicàrdia impressionant. I vaig intentar encendre'm un cigarro i del tremolor que tenia a les mans no em vaig poder encendre el cigar. I ells ja cada massada que fotien, allà veies un, la mà plena de sang, allà veies un altre, una dona pen terra tirada, un desastre. Un desastre. Un desastre que m'estranya com la gent mos vam comportar de la forma que mos vam comportar. Mira el que et dic. El que va ser clau va ser que havien hagut prèviament unes consignes de moviment pacífic, de no enfrontar-nos, de vindran a buscar la imatge de la violència, estan buscant això, que això és el que mos va salvar en realitat, de que no, de que la cosa no anés a més. Enmig del desplegament policial arriben dues germanes de 95 i 93 anys per votar. L'Ariadna les grava i la imatge es viralitza immediatament per les poblacions de l'Ebre. Jo vaig pensar que no faig cap mal a ningú i per què m'han de fer res a mi? No vaig tindre de por, no. Hi ha un moment que veus que elles estan caminant per la cera normal i de cop se'ls hi tira quasi damunt un antiavalot que realment no els toca, no? Però d'alguna manera la imatge també era voler mostrar aquesta violència simbòlica que va haver. Home, sí, que me recordo que hi havia Guàrdia Civil anant per tot arreu vigilant. Sí, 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 el Guàrdia Civil aquell que la va agarrar, que la va tocar de la brasa i tot, si m'arriba a pegar m'hi tornaré. Ja veus? I no es mou de missa, pobra, que mira quin... T'ho dic jo perquè sàpiga el caràcter que més o menys té. Jo no tenia temor. No. Perquè dic, si mos peguen, m'hi tornaré. La Trini i la Teresa, amb aquella fotografia, es converteixen en una de les icones de l'1 d'octubre a Sant Carles de la Ràpita. El Rafael, marit de la Teresa, se les emporta al Poble Nou del Delta, i voten enmig d'aplaudiments. La gent és pacífica i jo no he vist mai cap de dia com aquell. Finalment, l'alcalde indica a la Guàrdia Civil que poden entrar al pavelló per una porta lateral.
Hi accedeixen i s'emporten les urnes buides de paperetes. Hi va haver 86 ferits. Això són els que els hi paguem nosaltres. S'han presentat unes 60 denúncies i un jutge d'Amposta investiga 5 guàrdies civils per les càrregues policials. En canvi, s'han fet citacions pel presumpte llançament de pedres contra la Guàrdia Civil en marxar. Ha passat un any. Ara Sant Carles de la Ràpita ja té més perspectiva de l'1 d'octubre. Han hagut de passar molts mesos i ara sí, ara és veure alguna imatge i començo a tremolar, comencen a sortir les llàgrimes. És com si jo personalment, i m'imagino que moltíssima gent, ha hagut de fer interiorment un dol particular, no? I cada garrotada que els fotien traia foc. I això jo no m'ho esperava mai en la vida. Que mos haguéssim privat de votar, que haguéssim pres les urnes, tot això ho admetia, però arribar a pegar d'esta manera, de cap de les maneres, te ho juro. Jo no m'ho imaginava mai en la vida, la veritat. Mai, perquè ho havíeu d'haver vist. Això no és contar-ho, és vereu. Este 1 d'octubre el tindrem a la mena fins que mos morirem. Ja t'ho dic jo. Jo esperava que pogués passar una cosa d'estes. Entenia que el desplegament que havia fet l'estat espanyol a Catalunya en un número ingent de forces de seguretat de l'estat no era per vindre a fer un vermut, era per vindre a fer mal. I van vindre a fer mal, van vindre a fer sang. Jo crec que el que van fer va ser perdre-mos, definitivament. No havia vist mai a nivell de poble un sentiment tan reforçat de col·lectivitat, d'orgull. Va ser com si tots fóssim un, com si haguéssim superat algo molt fort i tinguéssim la consciència que ho havíem superat junts. Mientras los hechos pasan, no tienes exactamente la conciencia de lo que está pasando. La historia, mientras ocurre, no siempre la entiendes, ¿no? El día anterior, cuando hablé con Puigdemont, yo le dije, pero si os impidieran votar, ¿qué vais a hacer? Y él dijo, no pueden, porque no pueden ejercitar violencia en frente de la comunidad internacional, porque aquí hay cámaras de todo el mundo. Matinada de 1 d'octubre. La periodista italiana Conchita Di Gregorio surt de la Generalitat en direcció a Sant Julià de Ramis. Ha pactat una entrevista amb Carles Puigdemont. Es farà el cotxe oficial quan tornin a Barcelona. Durant tot el dia podrà seguir de prop el president. Ens hem organitzat amb 3 torns. Un de 9 a 1, un de 12 i mig, de 12 a 30 a 4 a 30 i un de 4 a 8 del vespre. Col·legi Electoral de Sant Julià de Ramis. És el pavelló esportiu. S'organitzen torns per passar-hi la nit. Aquí és on està previst que voti Carles Puigdemont. El president dorm a pocs quilòmetres, al seu domicili particular. Vaig aixecar normalment a l'hora que em desperto amb la meva dona per poder anar a votar, per preparar-ho tot. Havia cridat els meus col·laboradors perquè vinguessin amb mi. Quan estàvem sortint del domicili del president, doncs ens avisen de que han arribat, em sembla que primer una 25ena de furgons de la Guàrdia Civil, després van venir 25 furgons més, ens informen, i que hi comença a haver doncs, moments de tensió. Un helicòpter de la Guàrdia Civil segueix de prop la càpsula de 4 vehicles del president. Reben imatges de càrregues a Sant Julià de Ramis. Han de canviar de col·legi electoral. Travessen per sota el pont de la P7. S'hi aturen uns minuts i decideixen despistar l'helicòpter. Canvien a un altre vehicle Carles Puigdemont i la seva dona, però el mòbil del president el deixen al cotxe oficial. Me dijo, el helicóptero que tengo encima de la cabeza en realidad está conectado con mi móvil. Sí que recordo girar el cap
i mirar una miqueta què feia l'helicòpter en la cruïlla jo vaig veure que feia com una oscil·lació a dreta i esquerra, com si dubtés, i en aquell moment pensaves, ai, a veure què passarà. I l'helicòpter va seguir. El cotxe es va quedar sobre casa meva tota l'estona, mentre nosaltres amb un altre cotxe discret vam poder anar fins a Cornellà de Terri i poder votar. Un missatge simbòlic que jo no hagués pogut votar hauria pogut explicar a les autoritats espanyoles que el referèndum havia punxat. Per tant, era imperatiu que jo votés. Vamos ya, vamos. En línia ya, venga, en línia ya. Les càrregues al pavelló de Sant Julià de Ramis s'emeten en directe per televisions internacionals. La corresponsal de La República és a dins el col·legi electoral. ¿Tú te imaginas en un pueblo tan pequeño, en el middle of nowhere, llegan 50 camionetas obscuras? Ay, ¿qué pasa aquí, no? La primera impresión que tengo es que yo no podía estar sense fer res. Yo tenía que hacer algo. Y lo primero que se me ha acudido es salir, sortir corregent a defensar lo que faci falta. Mi padre de Jaén, yo soy de Jaén. Vosotros sois de Andalucía. Queremos votar nada más. No queremos hacer daño a nadie, no hagáis daño a nosotros. Va a haber un diálogo amb ell. Es cuando vas a decidir, Dios, el meu pare es de Jaén, yo también soy de Jaén. Tú seguramente que tens familia aquí. ¿Y cómo te atreves a pegar a la gente? ¿Cómo por eso? No lo entenc, es imposible. Y simplemente lo que volem nosaltres es votar. Una cosa tan senzilla es agafar un paper dins d'una urna, que això és elementari, és un dret nostre. Me va recordar molt del meu pare. Porque el meu pare va patir molta repressió. Una colla de feixistes! Estem aquí en ple combat, però ja ens en sortirem. Lo rompieron y entraron. Y la gente dentro, es que te da miedo, ¿eh? Te da miedo cuando estás ahí sin armas, esperando un hecho democrático y civil, como votar. Palazzetto dello Sport, provincia de Girona, donde a las 9:30 debía votar el presidente Puigdemont. La Guardia Civil escorcolla todo el pabellón y troba las urnas en una sala petita. S'emporten ordinadors, paperetes y urnas. Y marxen de Sant Julià. Un any després, l'espai de davant del pavelló s'ha batejat com la plaça de l'1 d'octubre. Es va aprovar per unanimitat en un ple extraordinari de l'Ajuntament. Va ser una de les primeres poblacions a fer-ho. Ara n'hi ha desenes a tot Catalunya. Després de votar, Carles Puigdemont torna al Palau de la Generalitat amb el cotxe oficial i tal com havien acordat amb la corresponsal de La República. Pude hablar con él durante todo el viaje. Estaba muy tranquilo. Me dijo, va a ser más difícil de como lo habíamos planteado, porque son muchos y son muy violentos. Pero yo confío mucho en nuestra gente. Yo sé que no va a pasar nada. Era evident que a l'Estat li interessava una confrontació el més física i violent possible, perquè això legitimava l'ús de la força contra la reivindicació catalana. Per tant, si a l'Estat, que li interessava que fracassés, li convenia aquest escenari, era exactament el que nosaltres havíem d'evitar. La intervenció de les forces de seguretat no sirvió para nada. Ni legitimó ni anuló un acto que por su propia naturaleza era inválido, por contrario a la Constitución, y que no hubiese sido reconocido por nadie. Es que es el trabajo de los antidisturbios. La culpa de llegar a esa situación no es de los antidisturbios. La culpa es que todo lo demás ha fallado.
Todo lo demás, todo el resto de eslabones de la democracia han fallado y ahí entran en juego los antidisturbios. Entonces no tienen... Es el trabajo que tienen que hacer y no se puede hacer de otra manera. Primera reacció és pensar... Estan bojos. La segona va ser... No poden estar tan bojos perquè són conscients que ho estan fent davant de les càmeres d'arreu del món i que algun missatge ens intenten enviar. I aleshores pensar que el missatge que intentaven enviar era... Sí, sí, no ens importa fer-ho davant de les càmeres del món. De fet, ja ens va bé. És veritat que esa imatge nos deterioró, però nos deterioró mucho más en los medios de comunicación y en la opinión pública. Ningún gobierno, absolutamente ninguno, reconoció la validez de esa consulta. Ninguno. Aquest és el missatge que volien enviar al món, que quedés clar que a Espanya... Govern espanyol, l'estat espanyol, no li importava fins i tot quedar malament davant de les càmeres a canvi de preservar aquesta idea sacrosanta de la unitat de la pàtria. Aquest és el missatge que volien enviar. Escola Ramon Llull de Barcelona. Als anys 30 era un dels símbols de la nova educació de la República. Un centre pioner. Ara, la seva història ha quedat lligada també als fets de l'1 d'octubre. Vamos a ceder al colegio y vamos a retirar las urnas. ¿De acuerdo? No! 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 Vamos a ir a dos. Dos, por una, pasamos. No! No! Comença el xoc. La policia no pot entrar per la porta principal i busca camins alternatius. Les imatges circulen. Arriben els corresponsals internacionals. Por favor. L'escena semblava de la Guerra de les Galàxies, amb la policia que arribava, entrava i dispersava tothom que era allà per votar. Així, vam decidir de començar el directe immediatament. No podíem perdre el temps. Eccoli qua, i senti dovevano essere qui, all'interno di questa scuola. L'intervento della polizia qua si può spiegare perché questo è un istituto molto molto grande. Lei era qua, cosa è successo? È entrata la polizia. Qualche movimento, qualche chispa, esto podía acabar mal. Questa è la vostra democrazia! Le vote interdit par Madrid est en cours. La police saisit les urnes de force. Al cap d'una estona vam començar a sentir trets. I no enteníem d'on venien. Y en este momento fue cuando algún furgón se va, policías salen, empezamos a oír y girarnos y a ver que estaban disparando pelotas de goma. ¡Quiero la ambulancia! ¡Quiero la ambulancia! ¡La ambulancia! ¡La ambulancia! Siempre aquí, vicino a la escuela de prima, la policía andata, comenzó a sparare. Pallettoni de goma, ci sono dei feriti. No me n'adonava que aquesta notícia cada cop es feia més gran. Me'n vaig adonar després, perquè em trucaven des d'Itàlia i em deien «És increïble el que estàs mostrant». Les imatges fan la volta al món. Un home ha perdut un ull. Però com afecten realment el cor de les institucions europees? Leonardo Panetta és corresponsal a Brussel·les de la cadena italiana Mediaset. Coneix bé les interioritats de Brussel·les i coneix bé també el president del Parlament Europeu, Antonio Tajani. A Espanya governava un president del Partit Popular. Sabem que totes les màximes institucions europees són del Partit Popular. El president de la Comissió Juncker, el Consell Europeu Tusk, el mateix Tajani, president del Parlament Europeu i, sobretot, Angela Merkel. No em va sorprendre que no donessin suport al referèndum de Catalunya, perquè la Unió Europea és un grup d'estats que es donen suport els uns als altres.
Així doncs, el problema de Catalunya ha estat no tenir aliats a Europa. No tenir aliats. I és estrany, perquè els catalans són molt europeistes. Els que he conegut ho són. Aquell dia la resposta de la Comissió Europea em va semblar molt freda i molt allunyada de la realitat, del que va fer la gent. We trust the leadership of Prime Minister Mariano Rajoy to manage this difficult process. Arribats a aquest punt, Europa es va començar a fer preguntes, com ara si eren oportunes aquelles imatges de violència, que semblen més pròpies de Sud-amèrica que no pas d'Europa. Violence can never be an instrument in politics. L'1 d'octubre va crear una línia vermella. Europa no podia continuar tancant els ulls. The offices of President Juncker, Prime Minister Rajoy were in contact during the weekend. Crec que aquells dies els telèfons de les diferents institucions estaven molt calents. The phone call between the two leaders is scheduled for later this afternoon. És la sensació que vaig tenir. És una valoració meva, perquè l'acció de la Guàrdia Civil i de la policia va ser, sobretot, al matí. En un moment determinat, hi va haver trucades telefòniques entre les institucions per acordar que s'havia d'aturar. Definiria l'1 d'octubre com el dia que l'Estat perd el poder a Catalunya. Estic convençut que gran part dels 2.300.000 votants explicaran als seus fills i als fills dels seus fills d'aquí molts anys que ells hi van ser. Jo no conec ni una sola persona que hagi renunciat a res del que va fer. No és un mandat legal, però sí moral i polític. I aquest vincle és molt més intens, molt més fort que qualsevol mandat legal. No és un referèndum homologat. La negativa de l'Estat, la repressió i violència policial i la no implicació de la comunitat internacional ho van impedir. L'1 d'octubre ha acabat sent un moment culminant. I això és defecte i virtut alhora. Diverses circumstàncies van fer que hi dediquéssim tanta energia entre tots que, possiblement, això és un dels factors clau que no ens permet entomar el post-1 d'octubre en les millors condicions. Però l'1 d'octubre no culmina res. És la revolució del temps, on persistir és vèncer. L'1 d'octubre hi va haver urnes i milions de persones votant. Ara va ser un referèndum condicionat pel boicot actiu i la coerció de l'Estat, alhora per evitar cap reconeixement internacional. Té un valor incalculable, diria que és el principi de tot. Era un golpe de Estado. Un golpe de Estado no es necesariamente el sacar los tanques a la calle como Milán del Bosque. Es intentar alterar el orden constitucional por procedimientos no establecidos en la Constitución. Dissortadament, els records de veritables cops d'estat al segle XX són tan recents que els tenim gravats a la memòria. Pretendre equiparar un cop d'estat a l'1 d'octubre no és només banalitzar uns fets que van causar la mort de centenars de milers de persones. És també un artifici per criminalitzar la discrepància i negar a la ciutadania la possibilitat de decidir democràticament el futur. Però és un golpe d'estat agravado, perquè és un golpe d'estat no contra les institucions, sino desde las instituciones. Es que es un golpe de Estado que da el gobierno de la Generalitat. A la tarda els nervis creixen al Palau de la Generalitat. El centre neuràlgic és el Pati dels Tarongers. S'hi troben consellers, diputats, representants de partits, entitats i el president. Arriben rumors que la policia pot anar a l'escola industrial. És el col·legi electoral més gran, amb més gent, de tot Catalunya.
I ara estan a punt de saltar l'escola industrial. Jo crec que la gent que surti al govern tranquil·litza a molta gent i diem el de sempre. En molts llocs es pot votar. Hi ha molta gent que està votant. Jo crec que ara és el missatge. I ja està, és polític. Sí, no, si algú et diu, no teniu idea, estem sota setge, sí. Però ningú el dirà el resultat. Ja està. Tampoc ho demanen, eh? I... Has de sortir políticament, sí. Sí. Jo crec que, escolta, ja farem l'evolució, sí. Ja està. I tu i dispares per aquí. Estaban muy sorprendidos, todos. Y miraban y miraban las imágenes y decían, pues, ¿qué pasa, no? Es imposible que hayan hecho esto. Es van creuant trucades. El conseller d'Interior, Joaquim Forn, truca al delegat del govern espanyol, Enric Millo. Li estava dient, si hi ha una sala de la policia a l'escola industrial pot haver-hi una desgràcia, pot acabar molt malament la cosa, i li deien al seu interlocutor que si això passava el faria amb ell responsable del que passés, i llavors, al cap de molta estona, ens va dir que li havia respost, l'Enric Millo li va enviar un missatge al conseller Quim Forn i li va dir que havia fet gestions i que no hi hauria un assalt policial a l'escola industrial. Me pareció, però esta es mi impresión, que no tuvieran un plan para salir de ahí. No se lo esperaban de esa forma. Hablé muchísimo con Oriol Junqueras en italiano, porque Junqueras habla italiano muy bien, y todos, Forn, Turull, todos, se veía muy bien que tenían su propia vida política delante. Mientras, yo tuve esa tarde la sensación que Puigdemont no tuviera una perspectiva política, solamente tuviera una perspectiva de no me voy a ahogar a 3 metros de la playa. Voy a llegar a la playa, voy a dejar el paquete este en la playa y ya me voy. Sentia que ha sortit el Margallo, que ha dit que estan guanyant la partida internacional. Ells? No, nosaltres. Ah, clar. Pensava, dic ells. Però en comunicació sí se perdió la batalla. Jo crec, i honradamente crec que se perdió la batalla. So you're saying that those pictures that people saw of Spanish police intervening aggressively in polling stations are all fake pictures. They didn't happen. No, I'm not saying that all are fake pictures, but some of them are. Mire, yo creo que negar la realidad siempre es un error en la vida y en política. Y la pérdida de la conexión de la realidad tiene hasta una definición en la psicología y en la psiquiatría. A 9:15 compareix Mariano Rajoy. Se segueix en directe a la sala Torres García. Y quiero que sepan que hemos hecho lo que teníamos que hacer. Somos el gobierno de España y yo soy el presidente del gobierno de España y he asumido mi responsabilidad. Qué rull. Com pencat com una bogeria. Els pobles de Vic, tota la participació està entre un 74 i un 79%. Finalment, el govern en ple compareix a les 10. Benvolguts conciutadans i conciutadanes. És un missatge de protesta per la violència de la policia i un crit d'alerta a la comunitat internacional. Ja està. Aquest dia, per primera vegada, jo vaig tenir la sensació de que érem un poble de veritat. Una altra plaça que ha canviat el nom. Fa un any tot semblava tranquil a Aigua Viva. Es votava en un ambient distès i al migdia uns 50 veïns feien una paella col·lectiva a la plaça. De sobte arriben diverses furgonetes de la Guàrdia Civil. Eren 15, exactament 15 furgonetes de la Guàrdia Civil, tots aquí dalt, uniformats, com si fos un exèrcit, exactament, i sortien de les furgonetes, però sobreexcitats, cridant a por ellos, a por ellos, a por ellos. I per un carrer petit, que era allà just on estava jo dinant, vam veure que estava arribant la policia o Guàrdia Civil. Laia! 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 Iu, vine cap aquí dalt, vine aquí dalt. Hi havia molta més gent aquí que aquí.
I amb la diferència que uns anaven armats i els altres només tenien les mans amunt. I què vam poder fer? No podíem fer res. Perquè era David contra Goliat. Es tiren cap a ells, quedo a sota de tot un piló de guàrdies civils i em comencen a pegar. Aparteu! No em pegaven amb les porres, diguem, d'horitzontal, sinó verticalment, es impunxaven. Josep Maria Nadal és doctor en Filologia Hispànica i catedràtic. Ha estat rector de la Universitat de Girona. A finals dels 60, en plena lluita antifranquista, el condemna al Tribunal d'Ordre Públic i ingressa 3 mesos a la presó. L'1 d'octubre el viu intensament. Penso que ens vam sentir forts perquè estàvem junts. Jo em sentia com una mena de pedra, com una mena d'un tros de marbre petit, però que al cantó tenia molts altres trossos de marbre que eren tots els veïns del poble. I que junts acabàvem fent una peça molt, molt i molt forta i que estàvem convençuts que aquesta peça, amb altres peces d'altres pobles, acabaria servint per fer una gran catedral. Jo no tinc res contra Espanya ni contra els espanyols, al revés. A mi m'agraden moltíssimes coses d'Espanya i dels espanyols i m'agradaria poder ser espanyol i alhora el que sóc. Però aquell dia aquesta possibilitat, aquesta il·lusió, es va trencar. Ara són ells els que tenen la paella pel mànec i han de decidir si volen que parlem i ens hauran de seduir. I això no serà fàcil després de l'1 d'octubre. Londres. L'ONG Human Rights Watch ha estat investigant el cas d'Aiguaviva i altres poblacions. Denuncien l'ús excessiu de la força per part de la policia espanyola. Curtis Raj és l'autor de l'informe. Va viatjar a Aiguaviva pocs dies després de l'1 d'octubre. Va interrogar in situ diversos testimonis i va comparar i revisar vídeos i fotografies. En l'informe descriu maltractaments i l'ús de gas pebre. He got a spray. Tenien un esprai de gas pebre que tiren a la cara. I això és el que realment em sorprèn. La gent sembla pacífica i sembla que diguin: mira, si ens ensenyeu un ordre judicial, ens apartarem. Però la resposta de la policia va ser utilitzar la força i va escalfar la situació immediatament. Quan era sota aquelles escales, vaig sentir com ens tiraven el gas amb un altre company i enemic. I llavors va ser quan, senzillament, vaig deixar de respirar. No m'entrava aire. I clar, llavors sí que em vaig espantar molt. La Guàrdia Civil entra a l'Ajuntament i s'emporta l'urna amb sobres buits a dins. Els vots s'amaguen al maleter d'un cotxe. Tu obedeces a tu responsable político. Si a nosotros nos llega la orden a las 10 de la mañana que volvemos a base, que no procedemos a la clausura, nosotros no movemos ni una sola pestaña. La policia té el dret a fer servir la força. Nosaltres li donem legitimitat sobre l'ús de la força. Però quan fan servir la força, ho han de fer d'una manera que sigui necessària i proporcional. O sea, cuando interviene un antidisturbio, no interviene para hacer pedagogía. La pedagogía hay que hacerla en todos los eslabones, todos los pasos previos. Todo falló. Hi va haver clarament violació dels drets humans l'1 d'octubre a Catalunya l'any passat. És el dia en què la història canvia. En el moment en què apareix la violència en una situació política, la història canvia. Estudis de la BBC a Escòcia. El periodista Niall O'Gallagher va ser l'1 d'octubre a Barcelona.
Per un reportatge, ha estat investigant el trajecte clandestí que van seguir les urnes. Des d'Elna a tots els col·legis electorals. A França entrevista algunes persones clau. Vam estar amb ells, vam seure i vam parlar. Gent corrent que prenia riscos personals, no eren polítics. De fet, no van poder votar al referèndum perquè són ciutadans francesos. És com una pel·lícula d'espies, amb un cotxe que arrenca i les urnes que passen a través de la frontera. En el futur mirarem enrere i ens preguntarem, va ser essencial aquest moment per canviar la visió de la gent a Catalunya? No ho sé, encara no ho sabem. A les 8 del vespre es tanquen els col·legis electorals. Comença un atípic recompte de vots. Cada població és un món. A Vila-rodona, els veïns demanen al rector si poden comptar les paperetes a l'església. Corria el rumor de que ens vindrien a les 8 del vespre. Sí. I a les 8 del vespre teníem l'urna plena. I això ens feia molta por. Molta por, no? Per això es va anar a tocar amb el mossèn. I li vam dir, mossèn, ens ha de protegir. Vull dir, és que no va ser... Ens ha d'acollir, sí, sí. Exactament això. Mossèn, tenim un WhatsApp que ens adverteixen del risc que hi ha que, passant de retirada de la Guàrdia Civil, puguin entrar aquí al poble de Vila-rodona per evitar l'escrutini o emportar-se les urnes. Podríem entrar a l'església a fer el recompte? Així, senzillament. Jo vaig dir sí. Jo recordo que va córrer la informació com la pólvora quan es va dir es fa el recompte a l'església. I al cap de 5 minuts tota l'església estava plena. No tenia res que veure inclús amb una opció política, sinó de dir, si unes persones tenen un perill que poden ser atacades, què faria? Si hagués entrat algú aquí, hagués sortit ella defensant-se. Com un deure humà. No cristià, no, inclús humà. Recordo això, estar tocant l'orgue i, o sigui, una emoció de, clar, no?, tenir tota la gent aquí dreta, cantant, tu estar allà tocant, no?, i aquest moment com d'eufòria, després de tot un dia de tanta tensió, va ser com un moment de deixar anar totes aquestes emocions i això, gent plorant, abraçades. La majoria de gent que hi havia aquell dia no és gent d'església. I n'hi havia molts que igual era la segona o la tercera vegada que entraven en aquesta església. Feia temps que l'església de Vila-rodona no estava tan plena, de creients i no creients. Mossèn Francesc Manresa ja havia obert les portes en altres ocasions. De jove va acollir reunions clandestines de comissions obreres a la parròquia de Sant Ignasi de Barcelona. Ara ja s'ha jubilat i hi ha un altre rector. Però recorda bé l'1 d'octubre. Vaig rebre moltes crítiques de fora, dient-me doncs, que era un mal capellà, que era un golpista, que desacreditava l'Església, que havia de pregar, i que els bisbes m'havien de castigar, etc. Era una actitud purament democràtica, entens? Els col·legis tanquen. Les urnes es van desprecintant i comença un escrutini ple de voluntaris. Van votar 2.280.000 persones, un 43% del total del cens. Segons el govern, es van perdre més de 700.000 vots per les urnes requisades i les escoles tancades. El sí va obtenir un 90% dels vots i el no un 7,8. Els vots es van sumant i els resultats es fan públics a cada col·legi. Els jesuïtes de CASP, de Barcelona, es viu com un moment d'eufòria col·lectiva.
L'1 d'octubre, a Europa també es van veure imatges d'urnes, de meses, votacions, escrutinis i observadors internacionals. Però a ulls de les institucions europees no és un referèndum, ni homologable ni legal. La seva posició sempre ha estat la mateixa. No és un referèndum vàlid. Sé que hi ha una discussió a Catalunya sobre aquest punt. Si ha estat un referèndum il·legal o si ha estat només una consulta, etc. Però deixi'm dir que no pot ser un referèndum vàlid des d'un punt de vista legal. L'advocat alemany Thomas Markert és el número 2 de la Comissió de Venècia. La posició de la Comissió no és menor. Es pren com a referent a tota la Unió Europea. Markert va supervisar fa anys el referèndum de Montenegro. En una situació de dictadura, quan una regió està sotmesa a opressió, el dret internacional pot ser una mica més favorable al separatisme. En aquest context, potser no és raonable acceptar que una regió que ha estat oprimida es mantingui a dins d'un estat. Però si es tracta d'un país democràtic, el referèndum s'ha de fer d'acord amb la Constitució. Algú té una idea millor per fer un referèndum més homologable? Encantats. Perquè disposats a escoltar-la i a fer-la. Però l'única manera que hem trobat, que vam trobar de fer el referèndum que jo em compromès i que la gent volia, era aquella. Un any després, l'11 de setembre mobilitza 1 milió de persones a la Diagonal. En aquest temps, els fets s'han precipitat. La majoria del govern és a la presó, la resta a l'exili. S'ha aplicat l'article 155, hi ha hagut noves eleccions i una moció de censura contra el govern del Partit Popular. Mariano Rajoy ha deixat la política. Amb 991 persones ateses l'1 d'octubre, s'acumulen denúncies i investigacions creuades. La causa queda en mans dels jutges. Els propers mesos comença l'anomenat macrojudici del procés. El judici és una oportunitat brillant per mostrar la veritable cara de l'estat espanyol i no la desaprofitarem. El món ha de saber-ho. Com va dir Karl Liebknecht en el judici a Berlín el 1961, no hem vingut aquí per defensar-nos, hem vingut a acusar. No és que cregui que un referèndum pactat sigui la millor solució, és que crec que no hi ha solució al marge del referèndum. La millor solució seria un referèndum acordat, és obvi, sempre ha estat així, com a Escòcia o el Quebec. Si no l'hem acordat és perquè no l'han volgut acordar amb nosaltres. Som conscients que l'estat espanyol no té la tradició democràtica del Canadà o el Regne Unit. Cal ser-ne conscient i evitar caure en una candidesa o una ingenuïtat perpètues. Hi ha una qüestió. Què és més important? Fer el referèndum o guanyar més suport? I aquesta és una pregunta que la gent com Quim Torra haurà de respondre. Ya hubo un error de percepción por parte de los movimientos separatistas. Desataron unas fuerzas, abrieron una caja de Pandora que ya han sido incapaces de controlar y que no sé cómo van a controlar. El que m'ha ensenyat l'1 d'octubre és a no infravalorar mai el que demana el poble, el que diuen les persones. Perquè el que sembla molt petit es pot convertir en molt poc temps en una cosa gegant, enorme, que no es pugui gestionar. Per mi aquesta ha estat la lliçó inoblidable. La judicialización del conflicto ha sido un error, porque hemos confiado solo en Aranzadi y los jueces. Y esto no es una cuestión administrativa, es una cuestión de un enorme calado político en que juegan la razón y juegan los sentimientos. L'octubre és llibertat i és la llavor de com volem que sigui la República Catalana, que és amb aquesta, diguem-ne, participació, autoorganització i autoresponsabilitat. És a dir, el dia en què la República la vam posar a les mans de cadascun dels votants. És un dia de, per dir d'alguna manera, hem deixat de ser ingenus. És un nexe. És un nexe que al final ens unirà.
És veritat, aquí... Sí. A veure, va ser el poble qui ho va salvar. Sí, sí. És molt heavy el que va passar, va ser molt greu. Molt i molt greu. I això és com aquell que té un fill, doncs, l'uneix amb ell per sempre. Allò que vam aprendre com a ser poble, organitzants, no? De dir, anem tots, per molt que pensem diferent o que votem diferent, no? Al final, tots ens vam organitzar i... Tothom sabia quin era com el seu lloc, sí. No? És com si haguessis arribat dalt de tot d'una muntanya russa i t'haguessin pegat una espenta i t'haguessin fet caure. Que no l'haguessis pogut ni baixar pel teu propi peu, no? Que haguessis caigut a pols en terra i és ara apanyat i aixecat.